Avui parlem de xocolata amb l'excusa, no?, de que demà és el Dia Mundial del Cacau. M'encanta, m'encanta. Sí, o sigui, la xocolata per mi i el cacau són productes que són imprescindibles en les dietes de tots els pacients. Primer per un tema de paladar i de plaer i per l'altre per les seves propietats saludables. Quines són aquestes propietats? Perquè ara ho avançava, eh? A vegades parlem de la xocolata que uns diuen que és bona, uns altres diuen que no. Què hem de fer de cas, de veritat, el professional com tu? O sigui, el que és important és valorar quina quantitat de cacau té la xocolata. Això és una de les principals. O sigui, jo sempre recomano xocolates que tinguin d'un 70% de cacau cap amunt i després vigilar molt bé amb quan el prens, no? És a dir, depèn de quina xocolata porta més o menys quantitat de sucre i això s'ha de tindre controlat a la dieta. O sigui, aquests són els dos punts més a controlar. Per tant, a l'hora de consumir xocolata, mirar una mica els prospectes dels productes, eh? Sí. Per exemple, hi ha xocolates que podem veure que tenen per cada rajola 5 grams de sucre, és una barbaritat. Hauríem de considerar que almenys per cada 20 grams de producte, que això es pot mirar fàcilment a l'etiqueta, per cada 20 grams no supereix els 2,5 de sucre. També hi ha xocolates que són sense sucres afegits, que poden ser una opció recomanable, però hem de vigilar que no tinguin polialcohols. Això els oients ja ho saben perquè en altres programes ho hem parlat, d'acord? I es pot visualitzar molt fàcilment a les etiquetes, perquè si no inflamen l'intestí, poden ser indigestes. Xocolata, això ara seria una dicotomia. Xocolata negra, xocolata amb llet. A veure, a mi, si em preguntes, jo soc molt marrano. Aleshores, la xocolata, com més dolça, millor per mi, en paladar, però menys saludable és. I m'agrada molt la xocolata blanca, que està mal dit, no és xocolata, perquè ja no té ni cacau. Per tant, aquest programa va fora, aquest tipus de xocolata. Però xocolata amb llet m'agrada molt, la xocolata amb fruits secs. Xocolates molt fortes, no tinc pacients que, per exemple, prenen xocolates d'un 90, 99. Jo no puc, no puc, no puc. Però els encanta amb ells. A mi, d'un 70, 80, d'aquí a més no passo. Per tant, la xocolata negra, la xocolata pura, seria més saludable perquè precisament no té aquests sucres, aquests afegits. Sí, a més, no, el cacau té un component molt important que està sent granment estudiat, que són els flavonoids. I aleshores aquesta substància que s'ha vist que és antioxidant, no, també relaciona amb un alentiment del deteriorament cognitiu. És a dir, clar, això és molt important per la població i sobretot per la gent d'avançada edat. Per tant, sí, podria ser que tingués gran utilitat. Tot i així, fan falta més estudis, no, per veure exactament quina és la relació causa-efecte que podria provocar i quina quantitat és la que hem de recomanar. Quins serien aquests beneficis d'aquest component que ara anomenaves, alguns d'ells? Com? Quins serien alguns dels beneficis que ens aportarien aquest component que ara explicava? Sí, quan parlem, per exemple, de l'enlentiment del deteriorament cognitiu, són totes aquelles malalties que estan relacionades, per exemple, amb la demència o amb processos neurocognitius com el Parkinson, l'Alzheimer. Aleshores, això s'hauria d'acabar d'aclarir amb estudis ben dissenyats i randomitzats per veure quin és el resultat definitiu, però sembla ser que alguna cosa hi ha. I també el que s'ha relacionat, d'acord, és aquesta presa de xocolata, no?, al llarg de la setmana, en funció de l'edat, el sexe, amb també una millora del que és els valors de tensió arterial. Per tant, podria ser un gran desestressant, també per aquesta banda. Bueno, a més del plaer que ens pot donar directament al paladar, no?, en moments en els que tenim una miqueta d'ansietat i tal, que busquem aquella cosa dolça, doncs t'ho soluciona al moment. De fet, hi ha molts pobles, hi ha molts continents que el cacau es fa un consum bastant elevat, precisament per aquests tipus de beneficis. Totalment. Nosaltres no som un d'aquells llocs on es consumeix més, tot i que bastant, però sí que és cert, no?, de que el cacau és un aliment poderós. Hi ha molts llocs que se'l considera com un superaliment. Jo quan parlo de... No sol parlar molt de superaliments perquè tu més aviat segueixes un patró d'alimentació, no? O sigui, no pots atribuir com tots els beneficis únicament al cacau. És a dir, tu el cacau el prens amb coses. O sigui, jo, per exemple, ara us he confessat, no?, que m'estava prenent un fondue de xocolata que aquí porta sucre i doncs no passa res, però l'estava acompanyant de fruita natural de proximitat, tota ben tallada de temporada.
Sempre, com diem, la clau està en l'equilibri, eh? Exacte, exacte. És a dir, jo sóc un gran defensor de la xocolata, del cacau. Ara, què és el que no m'agrada? Doncs no m'agraden aquestes xocolates que estan super refinades, que ja porten moltes cremes de caramel, que porten galetes, que porten olis de palma, greixos de males qualitats. No m'agraden els cacaus en pols que van hiperensucrats. Ja sabem de quines marques estem parlant. O sigui, aquells cacaus que, per exemple, del pot són dos dits cacau i la resta és tot sucre, no? I aleshores veus els anuncis, toma cacao que va con leche. No, perdona, o sigui, no és toma cacao que va con leche, és toma azúcar que lleva un poco de cacao. D'acord? Això és el que sí que s'hi costa de canviar a la població, perquè està tan bo, perquè està tan bo, perquè tots volem dolç i t'enganxes, que és molt difícil provocar un canvi d'hàbit, sobretot en nens, és una barbaritat. En aquest sentit, en quins casos o en quines consultes respecte amb tot plegat trobes a les teves consultes? Mira, això... No? De... Sí, i tant. És una pregunta molt típica. És així. Jo dic l'experiència, d'acord? Ara fa, amb el tema de l'hospital i els 13 anys de consulta privada, que el cacau, sobretot, el viuen més les dones. Això és l'experiència que jo he pogut tindre en moments d'ansietat o en moments en què els hi ve el període, d'acord? Em demanen dolç, em diuen, és que no puc, és a dir, necessito, d'acord, aquest moment de plaer i tal. És a dir, això seria un dels moments que més em trobo. I després amb nens que estan directament acostumats a prendre aquestes cremes de cacau que porten greixos molt refinats, com l'oli de palma i tal, que em costa molt, molt, molt retirar-los per altres productes o per cremes de cacaus molt més naturals que per sort ja existeixen. Mm-hmm. I els antulls? Aquelles dones embarassades que tenen antulls de xocolata? Sí que és veritat, però amb el tema dels antulls he tingut com molta divergència, perquè he tingut antulls embarassades amb marisc, olives, pa, patates chips, pernil salat, que clar, tampoc es podia, no? S'ha congelat, és un show. Vull dir que no he tingut tanta experiència en quant a xocolates i bombons, d'acord, en aquest sentit, però també algunes sí que he tingut. És que clar, està tan bo. Tu, Adrià, quina és la que més t'agrada? Ui, és que a mi el xocolata... És una debilitat, també. Xocolata, escolta, i els gelats, ara que ve època estival, gelats de xocolata, bomba calòrica? Sí, però, és a dir, quan vaig a la geladeria, no? L'altre dia que vam tindre la sort de tindre el Rafa i ens explicava com fer el gelat, doncs ja està. Exacte. Et prens el gelat i mires cap endavant, ho tens com un extra i punt. Ara bé, què passa? Que si tu, per exemple, agafes aquesta xocolata, d'acord, i la barreges amb iogurt i ho congeles, d'acord, la xocolata aquesta, us ho prometo, que queda boníssima. La pots desfer, si vols, també. La pots trencar trossos i fer com un gelat de stracciatella. O pots inclús fer una cobertura. És a dir, hi ha un postre bastant típic, d'acord, que és agafar rodanxes de plàtan, i aleshores tu desfas el xocolata de cobertura, el tires per sobre i ho congeles. Et queden com uns bombons que et quedes amb la gent, eh? Estan espectaculars. Deixes que t'explotin a la boca, es van desfent a poc a poc, estan genials. Per tant, jo sóc un sí, és a dir, dic un sí als gelats de xocolata, d'acord? Si és, per exemple, de geladeria, et diria, bueno, doncs fes-te'l una vegada a la setmana, quita't el mono, però intenta tindre aquesta alternativa que et dic jo de barrejar fruita amb la xocolata o el iogurt, el kèfir, d'acord, amb la xocolata, ja sigui desfeta o amb trossos, i congelar-ho. Mua! Queda espectacular. Per tant, sempre la importància de la moderació. Suposo que en aquest sentit és molt important també alertar, i t'ho trobaràs també, sobretot en infants, no? Tot el que és xocolata amb bulleria... Sí, la xocolata té un secret. Mira, sempre ho explico als pacients, que hi ha com una manera molt fàcil de controlar. Imagina que tu dius, mira, Guille, jo tinc una addicció. Tinc una addicció i després de dinar, doncs sempre vull el tros de xocolata. Això passa molt, em passa molt. I dic, vale... Molt bé, doncs què anem a fer? Anem a escollir una bona xocolata. Dos, anem a escollir una que tingui un contingut de sucre, que jo pugui quadrar la dieta i que sobretot a tu t'agradi. Perquè si no t'agrada ja no té sentit. I tres, què has de fer? Quan tu prens xocolata no només prens sucre, prens una font de greix que és la manteca del cacau. Doncs què és el que has de fer? Durant el dia retires greix d'un altre lloc, ja està. Doncs si t'aprenies un iogurt sencer, doncs el retires aquell dia i no el prens. O tires una miqueta menys d'oli, o aquell dia no prens fruits secs, o aquell dia en comptes de carn, doncs fas un peix blanc. Retires una miqueta de greix, ja està, ja ho tens fet, ja ho tens encarrilat.
A mi, per exemple, que no m'agrada el cafè, jo sóc molt de batut de cacau, per no dir marques. Ah, però és que, Adrià, te diré una cosa. Mira, qualsevol persona que l'ho escolti... Ben fresquet a l'estiu. Per no dir marques, tinc alternatives perfectes a tot tipus de batut de xocolata. I te'ls pots prendre cada dia, però cada dia ja estan bons. Tenen una petita quantitat d'edulcorant, que ara veureu per les xarxes socials, que està sent molt criticat, però tampoc cal posar-se en extrems. El que tu dius, Adrià, és a dir, ni tanto ni tan calvo, és buscar l'equilibri. Aleshores, enviem un WhatsApp perquè et digui, et passaré un llistat de batuts, que estan a súpers, eh? No allò, farem a buscar-lo al Quinto Pino, no, no? Sí. Aleshores et diré, doncs mira, aquest el pots prendre així, aquest així, aquest així, aquest així. En aquest sentit, també important, abans que ens referíem als gelats, però també en altres tipus d'àmbits i d'altres tipus de formats en què podem consumir la xocolata o el cacau, també optar per opcions d'aquest tipus, no? Artesanals. Molt bé. A casa, també. Aquest tipus de botigues que avui en dia ja pots adquirir, també. Molt bé, exacte. És a dir, una manera això molt bona és la procedència del cacau. Superimportant. Per què? Perquè el nostre territori es cultiva. Aleshores, ostres, si podem tindre ja un cacau que ve de la nostra terra, doncs molt millor, d'acord? Pas que no vingui de fora, però sí, sí, totalment, no té res a veure un producte, d'acord? Bueno, també ja et dic una cosa, eh? Hi ha xocolates artesans que són molt pitjors que alguns industrials. Per tant, què és el que hem de fer? Una revisió d'etiqueta. ¿De dónde viene el chocolate? ¿Cuánto azúcar tiene? ¿Que no lleve grasas malas? ¿Qué té que portar de greix? La manteca del cacau, punt, ja està. No ha de portar olis hidrogenats, no ha de portar greixos vegetals que no t'indiqui quin, no ha de portar oli de palma. Sovint suposo que un dels errors, ara en podem parlar d'altres, és el no ser conscients d'allò que mengem, d'allò que consumim, no? D'allò que comprem. Clar, ja normalment, per exemple, hi ha molta gent que quan agafa la xocolata no està pensant en aquestes tonteries que estic dient. O sigui, quan tu tens la xocolata i te menges mitja tableta, és perquè tu tens, per exemple, un moment d'ansietat, un problema emocional. Aleshores, clar, què és el que pesa en aquell moment? Els teus sentiments? Com estàs tu? En aquell mateix tu no et posaràs a llegir l'etiqueta nutricional. Ai, lleva aceite de palma. Et dona igual l'aceite de palma en aquell moment. Per això, si tu ja tens un producte bo i de qualitat a casa, doncs millora molt. Però és 100% cert el que tu dius. Amb quins altres errors et trobes comunament? Bueno, la gent va a comprar el súper amb gana. Cagada. Cagada, perquè te'n vas a la xocolata més guarra possible, d'acord? Així de clar, aleshores, el súper s'ha d'anar dinat, esmorzat o berenat, allò amb la panxa plena, perquè si no comencen a caure tonteries al carro sense parar. Bueno, jo tinc, mare meva, les lleis campesines, jo ja et dic, vaig directe, no, jo vaig amb la panxa plena i així no peco cap a aquest sentit. Més problemes, que la gent perd temps. La gent es creu que fer, per exemple, aquestes opcions, d'acord, els hi ocupa temps. Què va? Doncs si és tindre-ho comprat. És comprat. És tindre-ho comprat i tindre-ho a casa. És canviar l'hàbit del tipus de xocolata que prens cap a casa o de batuts i anar-lo treballant, sobretot en nens que estan acostumats a aquests xocolates tan dolços que te modifiquen el paladar, eh? I després això sí que és un problema. O sigui, amb nens, o sigui, veig molts nens a la consulta i el gran problema és que els pares no tenen la paciència de reeducar tot allò que m'han maleducat. I aleshores que els hi dic, paciència, portes no sé quants anys donant-li una merda d'esmorzar, una merda de berenar, què pretens? Que el nen et canvi en una setmana? És a dir, pides peres a l'olmo. Però al final s'aconsegueix. El meu missatge sempre és superpositiu, és equilibri, és disfrutar, és saber que l'alternativa la tens. Antigament, un berenar molt comú era una tableta de xocolata. Si el dius, m'encanta. Total. Total, però és que està la mare de bé. És a dir, a mi la meva àvia em venia a buscar amb bé. Em venia a buscar, però encara està la meva àvia. Em venia a buscar al col·le, a l'estonac, i em portava el xusco de pa, d'acord? Que, bueno, com el podia millorar? Que fos un pa de qualitat, no? I amb un tros de xocolata al mig, allò clavat, com un punyal. I és que està la mare de bé. És a dir, és una opció que s'ha perdut, no? I l'hem transformat amb aquesta bolleria industrial refinada, que realment fa empitjorar la qualitat de la vida dels nostres peques i realment tu els hi dones aquest xusco de pa amb xocolata i està boníssim igual. Una altra variant serien les cremes de xocolata que van dins del pa, eh? Un entrepà de no direm tampoc marques. No, exacte, però per sort això és el que comentava, no? Que per sort la indústria ha evolucionat i aleshores aquestes marques estan sent d'alguna manera
pressionades per crear un producte més saludable perquè tenen competidors molt forts. Tu al súper ja pots trobar una crema que es pot estar feta amb fruits secs, cacau, d'acord? Que no porti sucre perquè pot estar endolcida amb alguna fruita, op, i la pots enxufar tranquil·lament amb unes torrades. Estem vendent, tindríem, per exemple, la xocolata a la tassa. Oi, ja més de l'hivern. Aquí tinc alternatives. Aquí tinc alternatives de marques que no comentarem perquè no es sponsoritzen el programa, però tinc alternatives que és aquestes marques, aquesta xocolata de textura que el que no has de fer és mullar xurros, no? Clar, és el que t'anava a dir. Després també estan els complements, que si el pa, que si els melindros, que si els xurros... Això dona per un altre programa. No, però m'encantaria com rescatar, no? Que a vegades a restaurants ja el trobes i fa com molta il·lusió aquell postre que és de pa, oli, sal i xocolata. I tant. Està la mar de bé. I tant. Per tant, ja per anar acabant, quines serien les directrius que hauríem de tindre clares a l'hora de fer un consum responsable de xocolata, de cacau i de tot plegat? El primer de tot és sempre avaluar quin és el teu consum total de calories i quins aliments entren a la dieta. Perquè us ho prometo que la xocolata o el cacau poden tindre un espai tranquil·lament dins de la nostra despensa. Aquest és el punt número 1. El punt número 2 seria el moment en què tu consumeixes. És que et dic, si jo, per exemple, el prenc després de dinar o després de sopar, què he de fer? Pues, tal com he dit, no, escollir una bona xocolata i després compensar aquest moment d'extra de greix a la teva dieta. Això és el punt número 2. El moment en el que lo como, no? I com lo como. El punt número 3 és escollir un bon producte. Com? Revisant la procedència, d'on ve el cacau, i dos, el llistat d'ingredients. Recordem, d'acord, que he dit que per cada rajolineta, per cada aquests ració 20 grams, no porti més de 2,5 de sucre, i que després la part de greix, d'acord, no sigui de greixos vegetals, hidrogenats, no sigui oli de palma, sinó que sigui la manteca del cacau. I després, sobretot, gaudir. Gaudir del moment. La xocolata així amb rajola, que sigui en pols, que sigui desfeta com he fet jo avui i la prens amb fruita, d'acord? És a dir, de la manera que sigui, però gaudeix el moment i disfruta'l. Doncs, Guille, abans de que marxis i que et donem vacances, perquè nosaltres doncs, acabem ja la temporada aquest divendres, dicotomia del senyor Ramon, aquesta setmana pregunta, a veure, de quin bando ets tu? Ens preguntava, xancletes i sandàlies amb mitjons o sense mitjons? Jo soc de xancletes sense mitjons, claríssim, xancletes sense mitjons. I a part, les sandàlies aquestes lligades, rotllo Nike Jerusalem, no m'agraden gens. A mi... Per tant, xancletes sense mitjons de dit. Que a vegades s'atribuï molt el dels mitjons als estrangers, però també són modes que... Jo he vist aquí. Sí, sí, sí. I amb adolescents també he vist, eh? No m'agrada. O sigui, les xancletes Nike, per exemple, amb calcetín Levi's, no. No m'agrada gens. Molt bé. Doncs anotem una resposta més del team sense mitjons amb les xancletes i amb les sandàlies per part del Guille Mena, nutricionista, al capdavant doncs, una temporada més d'aquesta secció Nutrició de Veritat. Guille, nosaltres agraïm que ens hagis acompanyat una temporada més donant-nos doncs, tots aquests consells, totes aquestes recomanacions i esperem que tinguis i gaudeixis molt bé aquest estiu. Igualment, una abraçada molt forta, família. Us envio un petó molt, molt fort. Que vagi molt bé. Fins la propera. Adéu, Adrià. Gaudiu de l'estiu.